Demà dijous comença l'11a edició del Senglar Rock, un dels festivals d'estiu amb més projecció internacional i més afluència de públic dels que es fan actualment al nostre país. L'edició de l'any passat va comptar amb la presència de patums del rock nacional com Obrim Pas, Els Pets o l'Axan Busto i de l'escena internacional com Sepultura, Paradise Lost o Antonio Orozco. Aquest any, el tercer que es fa a Lleida, el Senglar compta amb caps de cartell de la talla de The Hives, Amaral, Els Pets i Obrim Pas, aquests dos últims repetint l'experiència de l'any passat. Durant els 3 dies que dura el Senglar Rock, Cies Televisió en farà una cobertura completa amb l'emissió de les cròniques diàries i entrevistes amb els grups que hi participen. Demà, quan falti poc per l'obertura de les portes del recinte, el director del Senglar Rock, Xavi Fortuny, explicarà a Cies Televisió les novetats d'aquesta nova edició del festival. Així que mantingueu-vos atents.